Bon vespre a tothom. Veieu que d'aquesta manera tan original presentem avui l'última conferència que organitza l'ANC de Sarrià-Sant Gervasi amb el suport d'Òmnium Cultural i que està dins del cicle de la campanya Fem Futur. Us volem agrair que sigueu avui aquí en aquesta conferència que tanca una campanya, la de Fem Futur, i una etapa. I agrair també a l'IQS que n'acull la cloenda. Especialment, però, permeteu-me que agraeixi i feliciti al grup de conferències de Sarrià-Sant Gervasi la gran tasca que han fet organitzant interessantíssimes conferències amb prestigiosos ponents com els d'avui i presentadors i moderadors. Després de l'estiu i amb permís dels esdeveniments, perquè suposo que tots sabeu que tenim data i pregunta, no? Doncs deia que amb permís dels esdeveniments organitzarem altres conferències, però ja seran dins de la campanya del Sí al referèndum. Permeteu-me ara que faci un incís per recordar als socis de l'ANC i d'Òmnium que estiguin aquí a la sala. Els voldria recordar que tenim 3 mesos i escaig molt enfeinats i que necessitarem tota l'ajuda i tota la implicació dels nostres associats. Per tant, ara és hora, ara sí que ara és l'hora d'acomiadar-nos del sofà fins al 2 d'octubre, tret d'uns quants dies que us deixarem anar de vacances. Dit això, poquets, sí. Dit això, donem pas a la conferència d'avui, amb la que pretenem conèixer una miqueta més una visió i tenir una visió objectiva i professional sobre la judicialització del procés i sobre els mecanismes jurídics que ens han de permetre realitzar la consulta el proper 1 d'octubre i que aquesta consulta, a més, sigui vinculant i reconeguda internacionalment. Aquest vespre el coneixement el posaran 3 prestigiosos professionals del dret que us presentarà en Roger Tugas, que és periodista de Nació Digital i que a més és coautor del llibre I tot això com es paga. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostès per assistir en aquesta conferència, moltes gràcies a l'ANC per haver-la organitzat i haver-me convidat a moderar-la i moltes gràcies a aquests fantàstics ponents que tenim aquí que desgranaran una qüestió que segurament a 100 dies i escaig d'un referèndum com el que Catalunya ha anunciat que farà, en qualsevol altre país possiblement els debats es centrarien més en qüestions de fons, de quin és el país que es vol, o quins debats entorn al sí o no ens poden permetre un millor estat del benestar, més seguretat, més economia, però la situació ha forçat que es parli més segurament de qüestions judicials, que sempre són importants, però en aquest cas diguem que han passat a primera línia política. No? Les possibilitats d'inhabilitar càrrecs, en quin moment la legitimitat es converteix en la realitat, quin paper tenen els funcionaris, el Tribunal Constitucional com a òrgan polític des de fa uns anys, doncs són elements que sortiran aquesta tarda a debat amb 3 veus molt reconegudes i que tenen moltíssim a aportar i que em consta, a més, que s'han repartit bé els temes, però que volen també, sobretot, interactuar amb tots vostès. Per tant, em sembla que els han fet arribar uns papers en els quals poden plantejar algunes preguntes per qüestions que no hagin sorgit fins ara o que no apareguin en aquesta conferència o que vulguin concretar alguna qüestió. No sigueu tímids, en principi el que es vol és que sigui sobretot un acte dinàmic, per tant plantegeu les preguntes que cregueu. En primer lloc parlarà Gemma Calvet, advocada, i sense més passo la paraula. Bé, moltes gràcies. Després del vídeo agafem força, no? Perquè fem memòria dels darrers anys, des d'aquella impresentable sentència del Tribunal Constitucional que va retallar l'Estatut i que va ser, jo crec, l'origen i l'impuls almenys d'aquesta darrera etapa del moviment sobiranista i el gran creixement del moviment independentista i de la mateixa Assemblea Nacional. Vegem en les imatges unes grans mobilitzacions socials, moltíssima gent compromesa, entre les que estan vostès o estem vosaltres, i una mirada internacional que ja s'ha aconseguit, fruit justament d'aquesta força de la gent, d'aquesta constància i d'aquest reinventar contínuament el paper de la societat civil respecte d'un estat immobilista i ja des de la reacció penal contra el 9-N
ja d'un estat manifestament repressiu respecte d'aquest moviment democràtic. Per tant, jo sí que vull començar, som els tres juristes i en principi us venim a parlar de dret, no? Però abans de tot, jo almenys particularment crec que estem en aquests moments de la història, com altres moments importants en la història del progrés de la humanitat hi ha hagut, doncs quan es va abolir l'esclavatge, quan es va aconseguir el vot de les dones, quan es va aconseguir la supressió del servei militar, és a dir, en diferents dimensions, però estem en un moment on el dret ha de respondre perquè hi ha moviments socials, hi ha una gran força de la gent que apreta cap al dret a decidir i cap a la independència a Catalunya. I per tant aquesta força de la gent, aquest motor, és el que ha comportat que el dret i les lectures jurídiques que s'estan fent des de l'àmbit estatal o des del nostre àmbit siguin molt diferents, no siguin coincidents i en molts casos arribem a la conclusió que al final, i en algunes ocasions que hem coincidit, amb això estem els tres, moltes coses estem els tres d'acord, però amb això com a juristes d'una forma molt clara i nítida, això és un tema de voluntat política. Ara, quan sabem tots que és un tema de voluntat política, implica això que hàgim de renunciar a l'argumentari jurídic? No. És a dir, podem tenir i hem de tenir més raons jurídiques que mai per poder interpel·lar de forma contundent a l'àmbit de la política espanyola que impedeix l'exercici del dret a decidir, que no deixa de ser una altra cosa que la manifestació contemporània del dret a l'autodeterminació dels pobles. Per tant, quan en alguna ocasió els que hem defensat sempre aquesta vessant més jurídica de les nostres raons, inclús inserides a la interpretació no restrictiva de la pròpia Constitució espanyola, algunes vegades ens han dit no, però si això no és un problema jurídic, és un problema polític, no cal que... Doncs bé, jo soc de les que crec que la ciència jurídica està per servir a la gent i que per tant la interpretació jurídica està també per fer-se al servei del que la democràcia, en aquest cas la força de la gent, està demanant. I a trobar aquells arguments des del punt de vista pedagògic i des del punt de vista social, inclús des del punt de vista de no perdre mai l'esperança de convèncer l'altre, aquells arguments jurídics més contundents que fan impossible que no es permeti fer el referèndum. Aquesta és la meva posició i aquesta és la funció del dret que d'alguna manera està, des del punt de vista empíric, àmpliament desenvolupada a la filosofia del dret. S'ha de servir el dret, el que ha de facilitar la canalització. El dret no pot ser mai un carrer sense sortida. Jo un dia en una sessió al Parlament vaig dir el dret pot ser un laberint, és un laberint. En moltes ocasions hem de trobar sortides i de fet tot pleit troba per si una sortida fruit d'una tensió entre arguments jurídics i entre posicions de parts i amb una posició interpretativa al final que no deixa de ser mai la definitiva fins que no s'arriba a l'últim tribunal. Per tant, la interpretació jurídica dona el suficient com perquè també tinguem debats jurídics i raons jurídiques profundes. La segona qüestió, en aquests primers 5 minuts, és des d'un punt de vista jurídic què estem vivint ara. Estem vivint un gran conflicte d'interpretació i alguns li diuen il·legalitat i el que hi ha és un conflicte d'interpretació entre una interpretació legal constrenyida de la Constitució on es diu no es pot fer aquest referèndum perquè és il·legal i cal una reforma i interpretació que jo òbviament no comparteixo en absolut i crec que hi ha arguments per tombar-la d'entrada i una interpretació de la legalitat democràtica des de la concepció, des del Pacte de Drets Civils i Polítics fins la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea que contempla el principi democràtic com inspirador de totes les interpretacions jurídiques i el principi democràtic és l'aprofundiment amb la sobirania popular, una persona, un vot, una decisió. Per tant, hi ha hagut una evolució
des d'un punt de vista d'orientacions en les interpretacions jurídiques pugui produir en aquest segle XXI tan complex i tan diferent i on tots els drets s'estan resituant, el dret a la intimitat, el dret a la privacitat, el tema de les dades, en fi, els drets socials, el dret al monopoli, els serveis públics, està tot en moviment i resulta que no està en moviment els processos de definició de quan es pot esdevenir estat i de quina manera un col·lectiu, poble amb història, amb identitat i amb una gran majoria social que vol fer un referèndum no ha de trobar un encaix en aquesta legalitat democràtica. És evident que sí. Estem en el terreny de l'absoluta legalitat democràtica i estem en el terreny de defensar aquesta legalitat democràtica. El dret constitucional, que és on ens hem trobat tots en moltes ocasions en els debats, de dir, bé, si el 92 dona o no dona, que és el que permet fer un referèndum, si la llei de consultes permetia o no permetia una pregunta que qüestionava la integritat territorial de l'Estat i el Tribunal Constitucional ja va dir claríssimament que no. Preguntar no vol dir actuar. En aquell moment la llei de consultes era una escolta, no vinculant. Per tant, jo vaig discrepar, com tants, de la interpretació que va fer el Tribunal Constitucional, que en aquell moment, com està fent darrerament, i suposo que vosaltres en parlareu més, va fer de tribunal polític. Està fent de tribunal polític. Per tant, per acabar aquesta primera intervenció, jo crec que el que és més important és destacar que sense la força de la gent no ens trobaríem aquí, que fa pocs dies, ahir em sembla, es va conèixer una sentència del Tribunal d'Estrasburg, ahir, que posa en evidència, i jo en aquells moments estava al govern basc, fruit de la meva feina, i vaig haver de viure aquella situació, i vaig haver de fer informes jurídics, perquè em preguntaven com a jurista, té raó o no té raó la mesa de no dissoldre el grup de l'Esquerra Abertzale davant del requeriment. I allà hi va haver-hi un conflicte, que és el conflicte que tenim ara, el conflicte de la sobirania popular. És a dir, al Parlament de Catalunya hi ha hagut uns vots expressats a través d'unes urnes que ningú ha qüestionat, amb uns programes polítics on la paraula independència estava nítidament clara. I a l'hora de canalitzar de forma que es pugui conduir a un mandat explícit i únic a través d'un referèndum amb les majories molt clares sobre aquest tema, resulta que el Parlament ha de ser qüestionat, la seva presidenta querellada i impossibilitada absolutament qualsevol via de presa de decisió de la sobirania popular. En aquell moment es va decidir per part de la mesa del Parlament basc que primava la sobirania popular i que per tant aquell grup, imagineu-vos en un context absolutament diferent a aquest, molt més complicat i amb inputs realment lamentables com la violència, en aquell context la mesa del Parlament i el president, que a més havia estat amenaçat moltes vegades per ETA, va decidir no dissoldre el grup polític perquè aquell grup s'havia presentat a unes eleccions, l'havia votat una gent i el Parlament l'havia de garantir mentre no s'acabés aquella legislatura. Bé, en definitiva, amb aquell exemple, i que no és casualitat perquè no existeixen les casualitats, aquesta setmana surt aquesta sentència i el Tribunal d'Estrasburg ha condemnat Espanya per manca de garanties. No ha volgut entrar en el fons, però ha condemnat a l'estat espanyol en una setmana. Ha entrat una mica. Ara jo t'ho deixo perquè l'article teu ja ho tocava, per això t'ho deixo a tu. Per tant, ha volgut... El Tribunal Europeu hagués pogut perfectament esperar-se 15 dies més, portava uns quants anys. No és casualitat que hagi tret una sentència condenatòria a l'estat espanyol amb un tema de qüestionament de la llibertat parlamentària aquesta setmana. I acabo aquí. Això és un motiu d'esperança. Bé, a mi suposo. Sí. Enllaço una mica en part del que ha dit, una de les idees força del que ha dit Gemma Calvet. Estem davant d'un repte polític i el dret és una eina, perquè si no resultaria, el dret és un sistema jurídic civilitzat d'organitzar solucions als conflictes públics i privats, això és el dret, d'una forma normativa i donant cert monopoli de la resolució d'aquests conflictes a un organisme que diem Administració de Justícia. Hi haurien altres, tot depèn de la complexitat i de la sofisticació del sistema social. Però és el que tenim aquí al món occidental. Bé,
Llavors, el que no podem dir és que això la llei no ho deixa fer. Perquè llavors resulta que la base de la democràcia és la llei, quan és al revés. La base de la llei és la democràcia, no la llei la base. La llei no és la base de la democràcia, sinó la democràcia és la base de la llei. Això s'ha de tenir clar, perquè al principi era la democràcia, no era la llei. Quan la gent decideix organitzar-se, els bons salvatges, o no tan bons, decideix organitzar-se i decideix algun tipus de sistema raonable, això és democràcia. Després van venir les normes. Si hagués vingut una amb una norma, hagués sigut una dictadura al principi. Vull dir que aquesta mena d'organització, dic raonable, fixeu-vos que no dic ni un home un vot, ni igualtat, dic raonable, perquè el que tenim ara, després d'uns 3.000 anys de la civilització humana damunt la Terra, el període democràtic és un bri, és molt poqueta cosa, i més es constipa la democràcia es constipa amb moltíssima facilitat. Bé, dit això, quina situació estem ara nosaltres vivint? Estem que s'utilitza el dret com a eina d'impediment de l'exercici democràtic. Això és important. Això és important. És més, per mantenir contra tots els elements, plogui o faci sol, aquesta idea força, és a dir, ens supeditem exclusivament a la llei, les lleis s'han hagut de canviar. I la pròpia jurisprudència del Tribunal Constitucional i del Tribunal Suprem han canviat. Posaré uns exemples sobre coses que s'han citat aquí. Ja a l'any 2008, abans de l'Estatut, de la sentència de l'Estatut, arrel de la consulta que es volia al País Basc, el Tribunal Constitucional va dir, es va inventar un límit que no existeix a la Constitució. Els hi repto el que busquin. Diu, no es pot sometre a referèndum una pregunta que seria contrària al sistema. Aquesta prohibició no existeix. A diferència d'altres constitucions, tenim un sistema de reforma de la Constitució rígid, massa rígid, però no hi ha cap cosa que no es pugui discutir. Per exemple, a França la forma republicana d'estat no es pot discutir. Per exemple, a França, ho diu la Constitució, la forma republicana, si era els monarquistes, que diuen ells, els orleanistes i aquesta gent volguessin, encara guanyessin les eleccions, clar, si guanyessin molt la canviarien trencant-la, però no hi ha un procés, dins del procés de reforma de la Constitució francesa, no es pot canviar la forma republicana. En canvi, no hi ha cap precepte a la Constitució espanyola que digui que no es pot canviar. Una altra cosa és que tenim majories i forces polítiques per fer-la. Una altra cosa, però es pot canviar tot. Es pot canviar tot. I el Tribunal Constitucional s'inventa això. Després ve la sentència de l'Estatut. Explicarem quines conseqüències polítiques i jurídiques té això. Per altra banda, el Tribunal Suprem, amb la primera sentència del cas Atutxa, perquè el cas Atutxa no hi havia AVE Madrid-Bilbao, la IBAS que encara no estava feta, però ha funcionat com una AVE, anava i tornava, perquè ha anat 2 vegades. O sigui, hi ha la sala de l'article 61, que és una sala inconstitucional, això també podríem parlar, la sala de l'article 61 és una sala obertament inconstitucional, perquè un dels seus membres no és jutge, fixin vostès. Només que per això hi ha un defecte greu, només que el president no és jutge perquè està en excedència. Llavors els jutges excedents no poden dictar sentència. Aquesta sala declara la il·legalització de Batasuna. I ara no entro si Batasuna i els seus satèl·lits s'havien d'il·legalitzar o no. M'és igual. S'il·legalitzen. Llavors, amb execució de sentència, perquè les sentències són declaratives, les sentències s'han d'executar, amb execució de sentència, avui sortiran amb una castanya mental de termes jurídics, jo els hi veig la cara, jo no sé si canviar i posar aquí Puccinelli o alguna cosa més divertida. Diu, es dissol el partit i totes les agrupacions locals, és a dir, els ajuntaments, provincials, perquè a les juntes del País Basc és on rau realment el govern del País Basc, és provincial, són les juntes provincials, el Parlament i també el Parlament de Madrid. O sigui, dissoldre els grups parlamentaris. Bé, el senyor Atutxa no ho fa. No ho fa, el senyor Atutxa, el senyor Organor i la senyora Conchi Bilbao, que eren els membres de la mesa. Per què no ho fan? Perquè apliquen la doctrina del Tribunal Constitucional. Els grups parlamentaris són diferents dels partits polítics. Però és que no ha dit una vegada això el Tribunal Constitucional. Se n'ha fartat de dir-ho.
Si algú de vostès té ganes, després d'aquesta sessió d'avui, aquesta dutxa intensa de conceptes, i volen mirar les experiències del Constitucional, que està a la xarxa, ja veuran, aquesta és la doctrina, o qualsevol manual de dret constitucional, els partits polítics, o sigui, el que sigui, Esquerra, Convergència, PDeCAT, el PSC, el que sigui, és un partit que té uns signes pel carrer, identificable, però quan estan al Parlament és un grup polític i un grup parlamentari. Tenen una estructura diferent, finances diferents, és diferent, és una altra personalitat. Per exemple, el partit, tots hem d'estar afiliats. Si som del partit, jo no puc ser d'un partit i no estar afiliat. En canvi, jo puc ser d'un grup parlamentari X i no sabem aquest partit, els independents, per exemple. Una cosa que veiem tothom. O sigui, no podria dir, jo vull apuntar, jo què sé, al partit marxista-leninista de Sarrià, però no vull carnet. Vostè, quin tipus de partit té vostè? Els no afiliats no són, vostè s'ha d'afiliar. En canvi, sí, jo podria anar a les llistes com a independent i formar part del grup parlamentari, o com va ser alguna vegada, jo amb aquest partit jo he vingut aquí, o sigui, m'han portat en cotxe, però jo em vaig a les golfes com a independent, grup mixt o no escrits. O sigui, és diferent. I llavors, quan el Tribunal Superior del País Basc se n'adona del tema i diu no els podem condemnar perquè hi ha una causa obstativa que impedeix, jutjar, no governar, que és que la immunitat parlamentària absolt. No podem entrar. En lloc de ficar-se en aquest tema, hi ha la immunitat parlamentària. I, clar, qui és l'acusador? Perquè el Ministeri Fiscal no acusava mai. Això també és molt important. El Ministeri Fiscal no acusava mai. Qui és l'acusador? Manos Limpias, un grup de demòcrates militants conegut per part de tots vostès, no? Vull dir, són la quintessència de la democràcia militant, despullada, la democràcia amb estat absolutament natural, sense additius ni colorants. Llavors, van al Suprem i el Suprem diu, tenen vostès raó, això, la immunitat parlamentària no val per aquestes coses. No diu per quines val, diu per aquestes no. Això és trampa, Tu has de dir per què no val la immunitat parlamentària. Això és el que deia Santo Tomàs d'Aquino, aquí com podem citar Santo Tomàs d'Aquino, altres pensadors no, però aquí ho podem citar, diu, només hi ha la llibertat per la veritat. Home, no, per la veritat i per la mentida, per això jo soc lliure, jo puc anar cap allà on vulgui, una altra cosa és que m'estavalli, però la llibertat per la veritat no, això és un axioma del tomisme. Però l'Arissou feia la llibertat i el 2 deia aquesta limitació, només hi ha llibertat per la veritat. Clar, la veritat és la veritat revelada. I el Tribunal Suprem fa igual. Torna al País Basc, els tornen a jutjar, llavors diuen sí, però no, desobediència, no queda clara la desobediència. I el Tribunal Suprem diu, com que no, queda claríssima, i els condemna. No entro més perquè segurament, però perquè vegin que s'han canviat les regles del joc. O sigui, per un canvia el Tribunal Constitucional, per l'altre canvia el Tribunal Suprem. Hi ha moltes més. Tema de la sentència de l'Estatut. Vostès haurà sentit moltes vegades que cita, hi ha 2 articles que tothom sap de la Constitució, ningú sap el que diuen, però tothom el cita, que és l'article 2, la indissolubilitat de la nació espanyola, però és que diu moltes més coses aquest article. I l'article 155, suspensió de l'autonomia. La paraula suspensió de l'autonomia no ve a l'article 155, per això no s'aplica, perquè no saben què tenen. No, mirin l'article 155, no parla de suspensió. Es va traduir malament de l'alemany. Si vostè no sap alemany i ho tradueix malament, el problema és seu, no meu. Vull dir, faci bé les lleis. Aleshores, a l'article 2, i diu moltes coses, es reconeix el dret a l'autonomia de les regions i les nacionalitats. Si reconec un dret, és que el dret és preexistent. Perquè si no, la llei otorgo el dret, creu el dret. Però si el reconec és que ja existia abans. Per tant, tots els pactes autonòmics, totes les autonomies, és un resultat d'un pacte entre la comunitat autònoma X i l'Estat. El que és un pacte que no és entre iguals, perquè aquí tenim el supremacisme unionista espanyol, que vull dir que no et considera. L'altre dia el ministre, sense només ho impedir, les competències que té Estado se les quiten. No està previst el tema de treure competències.
No, mirin a veure quin és el mecanisme de treure competències, perquè és que els estatuts d'autonomia són una mena de pacte. Les comunitats històriques, Catalunya, el País Basc, Galícia i després Andalusia, això és molt més fort, per raons històriques, culturals, econòmiques, el que vulguem. Però clar, vull dir, l'article 2 interpretat totes les paraules donaria molt joc. Clar, i els que deien, no diuen, sinó dèiem, que es podia fer, clar, havíem llegit, almenys la Constitució, alguns les hem llegit sencer diverses vegades. Per això el professor Rubio Llorente deia el referèndum es pot fer. De vegades forçar una mica les coses. El dret arriba fins aquí, però fa com fan les mares quan els nanos creixen, no? El pantaló li baixa una mica el doble de sota i el nano o la nena ja pot anar amb els pantalons una mica més llargs. Home, no són acabats de sortir de la botiga, però tampoc no va de pepito, no? O sigui, vull dir, se li allarga el pantaló, la màniga, de vegades ja no, si el nano ha passat 20 centímetres en un any, doncs no hi ha. Però el dret té això, que és bastant elàstic. Exemple, llei del referèndum. Per les comunitats que volien fer, que eren del 149, però volien fer el 151, és a dir, ser igual que les tres històriques, que són les competències de l'article 151 de la Constitució. L'única que ho va fer és Andalusia, perquè els requisits eren impossibles. Majoria absoluta del cens a totes les províncies. Majoria absoluta del cens a totes les províncies. Això és impossible. És una cosa, és herculià. Ho van fer amb 7. Va fallar una, Almeria. I aquí és on ve el dret. Reformem l'article corresponent al referèndum i diem, bueno, si ha guanyat amb totes i amb una per poc, és com si hagués guanyat amb totes. O sigui, és un nyap. Però és allò de pau per territoris, tranquil·litat, vull dir, aquests senyors volen autonomia, doncs els donem l'autonomia. Algú va recórrer aquesta norma? Què hagués passat si, per exemple, no hi havia suficients diputats, per exemple, de minoria catalana, però el Parlament de Catalunya s'hi hagués pogut recórrer aquesta norma? Què hagués passat si el Parlament català o el Parlament basc o el Parlament gallec diu, aquests pardals volen equiparar-se a nosaltres? I haguéssim vist que hagués dit el Tribunal Constitucional. En aquella època segurament hagués fet una interpretació també de les que toca als Tribunals Constitucionals, és a dir, molt plàstica. Vull dir que quan hem volgut, com es diu en castellà, hem fet de mangas capirotes. Això és el dret. Vaig acabant. Estem en un moment ara que hi ha un conflicte entre legalitat i democràcia. I he dit que una legalitat cada vegada més adulterada. Aquest vi d'aquesta legalitat té molta aigua. I aigua bruta, no és destil·lada, és molta aigua bruta. Però és aigua posada en mals moments i amb bastanta mala idea, una mica ja tòxica. Llavors, com al mateix temps el que juga el partit és l'amo del camp de futbol, el que ha pintat la calç, les d'això, i té la pilota i té l'àrbitre, diu, ara tu no marques gol, aquest gol no val. Una mica el partit seria aquí. I de tant en tant, així tot es marquen gols i de tant en tant es guanyen partits. Llavors, per això, el cap ha anat estrenyent, que hem arribat a un punt que diu, escolti, què fem? On estem? Cada dia, cop d'estat, són uns nazis, són uns intolerants, vull dir, l'insult permanent, la desqualificació, pintar les coses com no són. Això està resolt, el dret una altra vegada. Què va passar al Canadà? La sentència famosa del Canadà, com tot el federal al Canadà, quan es publica doble columna en anglès i en francès, el federal, tot el que és federal al Canadà, tots els butlletins oficials, totes les col·leccions oficials, el doble columna, anglès a l'esquerra, francès a la dreta. I va seguint. Imaginin aquí si s'hagués de fer això. Què diu el Tribunal Suprem del Canadà? La Constitució del Canadà no reconeix la secessió. La Constitució del Canadà no reconeix el dret d'autodeterminació. La Constitució del Canadà es basa en la primacia de la llei. Diran com aquí, com a Espanya. Diu, per a quan d'una forma reiterada i permanent i constant amb el temps, amb una llibertat expressada de forma clara i inequívoca per un grup
per una entitat de persones suficient, localitzades, és a dir, que tenen el concepte de nació, d'un poble, doncs escolti, som un estat democràtic. I llavors el principi democràtic en casos excepcionals prima sobre el principi de legalitat. En casos molt especials, no cada dia, no per si ara decidim pintar els carrers la ratlla dels cotxes blanca o groga, no. Per coses realment importants, per decisions que afecten realment a la comunitat política, que autodeterminen les comunitats. I voten, clar, i si han de votar aquests senyors. I arrel d'això es va fer la llei de la claredat, que estableix una sèrie de requisits. Però si vostès agafen a partir del número 70 i pico, després salta una mica i van al 90, 90 i pico, els fonaments jurídics estan numerats, per això. Diu tot això, vull dir, el Canadà és un estat legal, és un estat unitari, federal però unitari. No hi ha dret a l'autodeterminació, no hi ha dret a la secessió. Però escolti, si no hi ha més remei, ningú va anar a la presó. El govern federal es va mirar a la paret i es va fer un referèndum tolerat. Però un referèndum amb tots els its i els uts. Bé, és una solució d'un organisme jurídic com és el Tribunal Suprem del Canadà. Perquè els problemes els hem de donar solució. I quan més gran és el problema, més costarà la solució, òbviament. I més dramàtica pot ser la solució. Llavors, jo deixo aquí la meva intervenció i passo la paraula a l'amic Cuevillas perquè ens il·lustri. Moltes gràcies, Joan Carau, catedràtic en dret penal. Malgrat les disculpes preventives, crec que més pla i clar no podia ser, tot i tocar tants temes i alguns tan àrids, igual que Gemma Calvet també. Ara, l'últim torn de paraules, doncs, en Jaume Alonso Cuevillas Seirol, catedràtic en dret processal. Molt bé, moltes gràcies. Aquí dalt, al costat d'en Roger, som, com heu vist, 3 juristes. A la sala n'he vist alguns, l'Albert Sant, la Teresa Balar, la Marina Forment, m'ha semblat veure algun més, però tota la resta feu cara de gent normal, no sou del nostre gremi, i nosaltres és que tenim la perversió de tots els sectors, doncs tenim una normativa, una jerga, un vocabulari propi, i acabem donant per vàlides una sèrie de coses que com que estem tan acostumats ja no ens sobten. Jo vaig intentar una mica amb la línia que feien els meus companys trencar això amb alguns exemples de sentit comú. Imaginem que 3 o 5 de nosaltres decidim muntar un negoci, del que sigui. Decidim muntar una botiga, un restaurant, el que vulguem. Li donem forma de societat o no, és igual. Muntem un negoci i al final, al cap d'un temps, un dels 3, un dels 5, diu, escolta, jo això ho vull deixar, no estic content, tu treballes més, jo treballo menys, tu aportes hores això, o me'n vull anar a viure a Eivissa perquè m'ha agafat la vena hippie, és igual. Li podran prohibir als altres 4 que marxi? Primer, paro aquí i segueixo. Ara imaginem-nos que 2 persones decidim compartir les nostres vides, contraure matrimoni, i hi ha un dia que això s'acaba. No, tu no te'n vas. Tu no te'n vas. No estic parlant de temps tan llunyans. No estic parlant de temps tan llunyans, però em sembla que avui és una cosa clara. Escolta'm, mira, no t'estimo, jo no tinc ganes, o m'estimo un altre, o m'estimo estar sol. No, tu no estàs, votem, i a més jo soc el president i tinc el vot diriment, tu no marxes. Doncs aquests 2 exemples de sentit comú em sembla que són aplicables a tots. O és que la Gran Bretanya, quan ha volgut marxar de la Unió Europea, ha fet votar a Espanya, a Portugal, a tots els altres països per veure si podia marxar o no podia marxar? Quan dintre de la Gran Bretanya Escòcia ha volgut fer un referèndum, li han deixat fer un referèndum. I això és un cas, un exemple que m'agrada molt citar, perquè des de la meseta et diuen no, és que no és el mateix, t'ho diré en castellà, ellos estaban juntos porque querían, ellos estaban juntos porque se unieron libremente. Llavors què vol dir? Que nosaltres estem per dret de conquesta. Si és per dret de conquesta tindrem el dret a l'autodeterminació que tenen els pobles conquerits, no? I si estem junts perquè voluntàriament hem volgut estar junts, doncs haurem de poder marxar o decidir si volem marxar o si volem quedar-nos o haurem de decidir què és el que volem fer.
I això a mi em sembla una cosa tan òbvia que no té discussió possible. I com bé deien tant la Gemma Calvet com en Joan Queralt, el dret al final és sentit comú, és una sèrie de regles que volen disciplinar la convivència entre tots, però que són regles que són i que han de ser de sentit comú. I si les regles no són de sentit comú, fixeu-vos el que posa aquí. Si la llei és injusta, un home, una persona, la gent té no només el dret a no obeir-la, sinó l'obligació de desobeir-la. No? I, com també s'ha dit, no hi ha dictadura més gran, més perversa, que aquella dictadura que es basa en la llei. No? I aquí és el que estem vivint, una dictadura basada en la llei. La Constitució espanyola, que efectivament és molt flexible, perquè és com un traje fet a pedaços, i aquí al final si li falta un tros de cama li pots posar una màniga i tal, perquè la Constitució és fruit d'un moment en què es va voler fer uns consensos que té unes ambigüetats que permet absolutament tot. Si es vol interpretar de forma absoluta, el col·lectiu Praga ho acaba de dir de forma molt clara, però em sembla que és una cosa indiscutible, la Constitució espanyola es pot interpretar de forma molt diferent. La Constitució espanyola no és un impediment, no és l'excusa, en tot cas, per no deixar que el poble català o el canari o el murcià, m'és igual, puguin decidir què és el que volen fer. I aquí tenim una dictadura de la llei, i una dictadura no de la llei, sinó de l'anomenada Brigada Aranzadi, que llavors em porta una de les altres vinyetes d'aquí, em quedo amb la cara d'aquest senyor, que com sabeu té una frase molt més cèlebre, que és la que diu: si no t'agraden els meus principis en tinc d'altres. Doncs el Tribunal Constitucional resulta que no és un tribunal de justícia quan es discuteix si el president pot ser una persona que té carnet d'un partit polític. És evident que un magistrat no pot tenir carnet d'un partit polític, però quan es diu que el president del Tribunal Constitucional té el carnet d'un partit polític i que ho ha amagat, diuen sí, però és igual, com que això no és un tribunal de justícia, doncs aquest senyor pot haver tingut carnet polític. No, això és una cosa diferent, és un tribunal constitucional, no és un tribunal de justícia. Però després resulta que hi ha alguns que se'ls acudeix desobeir i posar unes urnes de cartró, i malgrat diuen esto és una costillada, no diu, per això és català, no sé què diu en Rajoy, diu, però una cosa similar, esto és una merendola, no sé com ho diu, no? I llavors els acusen, després de dir que no, els acusen de desobediència. El tipus penal diu que és desobediència grave a l'autoritat judicial, i un dels debats que els advocats del 9N defensaven amb els seus al·legats, i escolti'm, si això vostès mateixos han dit que no és un tribunal de justícia, entre altres coses el president pot tenir carnet d'un partit polític, doncs si no és un tribunal de justícia, la desobediència amb això que no és un tribunal de justícia no pot ser constitutiva del delicte de desobeir a l'autoritat judicial. Les normes penals han de ser sempre, això és de sentit comú, interpretades de forma restrictiva, per tant, si falla aquest element, no hi ha delicte. Doncs home, com que no? Estos eran mis principios, pero donde tuve la doctrina Botín, ara tengo la doctrina Tucha, ara tengo la doctrina Infante, tinc la doctrina que vull, no? Doncs en aquest cas també, doncs resulta que sí, que els efectes de condemnar determinats polítics catalans, el Tribunal Constitucional és un tribunal de justícia. I amb això tot, em sembla que és una norma clara al dret constitucional comparat que els parlaments són inviolables. La immunitat parlamentària em sembla que és una cosa clara a Catalunya, a Espanya, a Europa, a tot el món. A Corea del Nord suposo que no, però vull dir que a tot el món civilitzat és una cosa clara, no? Doncs aquí s'ho han passat pel dret, amb el cas Atutxa, i s'ho passen pel dret ara amb el cas de la mesa del Parlament. Què és el que vull dir amb això? Que enllaçant amb el lema que ens convoquen aquí, hi ha un dret a votar? Per descomptat que sí, per descomptat que hi ha un dret a votar. El que no hi ha és voluntat política de facilitar-ho. I si llavors això és així, no em vinguin amb excuses. No em vinguin amb excuses de que la legalitat no els hi permet, perquè la legalitat ho permet
ho permet sobradament, no? I si la legalitat no es permetés, s'hauria de canviar. Si la llei és injusta, com va dir en Jefferson, estem obligats, no només tenim el dret a no obeir-la, sinó que estem obligats a fer-ho. I jo quasi ho deixaria ara aquí perquè veig hi ha molta gent amb paperets grocs i crec que serà més interessant el que puguem ara aportar que no el que puguem parlar prèviament. Moltíssimes gràcies. Realment té molt mèrit parlar de qüestions de justícia amb aquestes paraules tan planeres i que ens entenguem tots. En principi la feina dels periodistes és traduir qüestions tècniques a qüestions que ho entengui tothom, però veig que no té pas cap mèrit perquè més o menys vostès en saben més i tot. Gemma Calvet, per exemple, quan parlava d'aquesta gran paradoxa, no? de la capacitat dels partits per presentar-se a unes eleccions amb un programa determinat, per exemple, dient que posaran unes urnes, però si després gosen complir el programa, pot ser que els inhabilitin i els treguin l'acte. No? És a dir, com s'entén si alguna cosa que crea més trencament de la confiança en la política, que m'ho expliquin. No? Joan Caral, parlant també del vell debat sobre l'ou o la gallina, transportat a democràcia o llei, o si què està abans, estat de dret o estat democràtic, no? També. I llavors, finalment, Jaume Alonso Cuevillas, quan ha començat amb aquesta comparació també entre el dret a l'autodeterminació i el dret al divorci, em recorda un vell vídeo en el qual Pedro Sánchez també conversant amb nens de primària, que no sé si l'han vist, però que havia un nen molt petit que feia veure i dir, escolti, si hi ha uns nens que al final no es porten bé, per què no podem deixar que aquest nen se'n vagi amb un altre grup de nens amb què es portarà millor? No? I el pobre Pedro Sánchez, diguem que no sabia sortir-se molt bé d'això. En tot cas, per això, sembla que hi ha algunes preguntes que han quedat a l'aire. Una d'elles, d'en Josep Maria, que és per al senyor Caral i la senyora Calvet, pregunta si podem confiar en la justícia de la Unió Europea per garantir a temps els nostres drets col·lectius. Mentrestant, mentre contesten aquesta, vaig preparant les altres, però si poden disparar ja. A veure, la justícia de la Unió Europea no s'hi arriba fins que no s'esgota la justícia estatal. Per tant, ara mateix no és la garantia la justícia europea del que pugui succeir els propers mesos. En l'anàlisi que us feia de la rellevància d'aquesta sentència del Tribunal d'Estrasburg, almenys des del meu punt de vista, és que ha determinat un context d'alerta pel govern espanyol en el sentit de dir som aquí i els parlaments pinten alguna cosa, com ha dit la Tutxa, no podeu fer agenollar un parlament. No? Ha fet servir aquesta expressió molt expressiva, molt basca, no? Però d'altra banda molt clara respecte del que va succeir en el seu moment i del que està succeint ara a Catalunya. Amb l'agreujant que aquí estem en un moviment civil, que no hi ha hagut cap il·legalització de cap partit polític i per tant la sacralització d'aquest grup parlamentari i de la feina dels grups parlamentaris amb aquesta doctrina del Constitucional no es veu afectada des del punt de vista de la traçabilitat del que deia el programa electoral amb el que estan fent a dintre del Parlament, és plenament conseqüent, coherent i a més és el contracte social en el que es basa la democràcia. Et voten per complir allò que promets, no per després fer tot el contrari o fer veure que no ho has proposat i no t'han votat per això. Per tant, estem en un terreny d'una estafa democràtica, d'una estafa de sobirania popular. Certament mai s'havia portat aquest terreny de les majories al projecte independentista de Catalunya. Mai, en la història recent, mai, jo diria en la història, mai. És la primera vegada que des del punt de vista democràtic hi ha una majoria important i determinant com per fer això possible en termes democràtics. Per tant, és un escenari nou per l'Espanya immobilista. Quan dic l'Espanya immobilista no em refereixo als amics i a la gent que aquests darrers dies s'estan començant a moure per dir ja n'hi ha prou, potser sí que els hem de permetre fer aquest referèndum, no? Que no estan a les cúpules dels partits, però que com veiem és un tema que ja està agafant una sociabilització, i en parlàvem una mica abans d'entrar,
en àmbits intel·lectuals i en àmbits acadèmics i també en àmbits de militants de partits com el Partit Socialista o, òbviament, aquesta formació de Podemos, que ja ho ha plantat com a plantejament desacomplexat. No? Ara, què és el que pot fer Europa ara? Jo crec que amb aquest to d'alerta del Tribunal d'Estrasburg i amb la feina que s'ha fet extraordinària per part de l'Assemblea Nacional des del punt de vista de tota la tasca en les mobilitzacions que hi ha hagut durant els darrers anys a l'exterior. La feina diplomàtica. Diplocat ha fet una molt bona feina els darrers anys. Els mitjans de comunicació, jo crec que també han fet de ressò important de tot, les xarxes, la ciutadania compromesa. Per tant, hi ha una gran expectativa europea sobre aquest tema. I jo recordo converses amb cònsols i amb ambaixadors on aquest ha estat el primer tema a tractar i han vingut a interessar-se per veure per què estava passant això, com es podia solventar i fins a on podíem arribar. Aquestes són les preguntes que fan els diplomàtics. Per tant, això està en agenda, encara que l'Estat digui que no és veritat i que és una qüestió interna i que tot ha d'entrar dintre del mar. Això és el que es diu oficialment. Realment, aquest tema està en l'agenda europea. I fixeu-vos, estem en un moment on a Europa estem vivint el dilema del Brexit. Dilema ho dic perquè depèn ara de què passarà els propers resultats electorals a Gran Bretanya. Amb l'amenaça de la Marine Le Pen fa molt poc i una gran unitat francesa entorn al valor de la república i de la democràcia amb la figura de Macron, però amb un François Bayrou que va saber resignadament apostar per una majoria alternativa. Per tant, hi ha hagut decisions importants i de calat. Amb una Europa que està repensant-se i que està veient si inverteix només en armament, que és la tentació més fàcil en la que sembla que hi cau, o si comença a plantejar-se una sobirania compartida amb una Europa federal, que en pocs, però n'hi ha alguns que ja en parlem més en sèrio, no? I per tant hi ha un projecte europeu. Europa està ara mateix en fase de construcció encara, o de deconstrucció o de construcció. Per tant, és el moment més apropiat, ja no us parlo del referèndum a Escòcia, que és el més proper, i per tant està en un moment obert i lo suficientment crític i fràgil com perquè nosaltres, els catalans, en comptes de ser un problema, estem sent, i perdoneu potser la manca d'humilitat, una lliçó de democràcia. És a dir, estan visualitzant a una gent, a un poble i a una societat pacífica, cívica, constant, amb una classe política que està resistint, jo crec que des d'un punt de vista, diríem, de lo políticament correcte, tot allò que mai ningú s'hagués imaginat, és a dir, estan fent tots d'antisistema, del concepte clàssic d'antisistema, i per tant hi ha un escenari, i a mi m'ha agradat quan heu posat aquest vídeo amb aquelles escenes de resistències i de desobediències civils pacífiques i amb grans conquestes com va ser la de Praga, per exemple, no? On nosaltres estem ara mateix significant, jo crec, un moment a Europa molt important. Per tant, jo crec que Europa, en el moment que sigui, si és al setembre o a l'octubre, perdó, l'1 d'octubre, un escenari de creixement de la repressió fins a l'1 d'octubre i d'una voluntat d'impedir absolutament la celebració d'aquest referèndum respecte de la reacció que es pugui donar aquí, jo crec que Europa tindrà un punt d'inflexió. Per això què cal? La màxima mobilització. Cal la màxima mobilització, cal la nostra resistència, constància, la feina de pedagogia, la serenor, mantenir la serenor, i també saber que hem de convèncer a tots aquells que no són independentistes que han de voler aquest referèndum. I és molt important no allunyar-nos dels que no són independentistes, sinó fer-los copartícips d'aquest repte democràtic. I això és molt important també per a Europa, perquè sense una participació que no són independentistes no tindrem, i amb això la Comissió de Venècia s'ha posicionat, jo crec que ha sigut un encert també acudir a aquest dictamen, com a mínim ha dit algunes coses, per tant estem fent un recorregut molt transcendent i crec que si se segueixen fent bé les coses
Europa no es mantindrà al marge. Sí, el tema és no només la justícia, perquè a més Europa, de quina Europa parlem? De l'Europa que és l'antiga mercat comú o l'Europa al Consell d'Europa? És que són dos ordres jurídics i jurisdiccionals diferents. Ara per ara, el Tribunal de Luxemburg, que és el de la Unió Europea, poca cosa, el que ens importa és el Tribunal d'Estrasburg. Dit això, que sigui una qüestió més tècnica, penseu que la batalla no es juga a Madrid, la batalla es juga a l'exterior. Hem d'actuar de cara a fora. Per mi hi ha una frase que ho resumeix perfectament. Estàvem que si el 9N, que era també cop d'estat il·legal, atemptat a la Constitució. Llavors, un que fa quan té un conflicte va a la BBC. Ningú posarà en dubte la integritat moral de la BBC. Què va dir la BBC el dia del 9N? Informa el ballot, no illegal ballot, informa el ballot. Una cosa que fan, una cosa informal, però dir, i han guanyat. Però no es van exclamar mai que fos il·legal. Sinó informal, feta per voluntaris, estructurat, ben fet, sense incidents, però el títol, el LED, que ja va sortir pel matí, a les 11 del matí, el primer que va sortir, jo me'n recordo, estàvem allà a Catalunya Ràdio fent un programa especial i veiem que surt això, informava. No van dir il·legal. L'altre dia, quan el president Puigdemont va anunciar que faria el referèndum a l'1 d'octubre, tota la premsa internacional va dir s'anuncia un referèndum a Catalunya. I no van dir ni legal, ni consensuat, ni vinculant, s'anuncia, abans deien el president, el xef de Catalunya, cada país titulava com volia, alguns regió, perquè el tema regió, que per nosaltres és oprobiós, és el terme habitual per parlar, ara diré una paraula d'aquestes, que es poden dir a taula, però perquè queden bé. No és una paraula grossuda, però queda bé. Unitats subestatals. Queda bé això, ho diu, quan la gent està allà a punt d'agafar a les postres, diu, com tens tu la unitat subestatal, les regions? I això és la forma de dir cursi, és que els profes són molt cursis, i tenim noms raros per tot. Llavors, les unitats subestatals diuen regions, i per ells no és cap... Per nosaltres, si ens diuen els catalans que som una regió, ens agafa... Però els bàvars, que són Freistaat Bayern, l'estat lliure de Baviera, quan parlen a l'Europa de les regions, no dels estats lliures, vull dir, això és important. Torno, ens poden ajudar els tribunals, ens poden ajudar. La Unió Europea com a tal no ens ajudarà, perquè dirà, i nosaltres si estiguéssim a la seva posició direm el mateix, això és un afer d'intern d'Espanya, que deixarà de ser-ho fins que els hi toquem els nassos. Clar, si la SEAT no pot treure cotxes, els alemanys s'enfadaran. Si la Peugeot no pot treure cotxes a Vigo, per que sigui, els francesos s'enfadaran. Però mentrestant, ells miren. Aquí les inversions no paren de créixer, No sé si es fixen, les inversions no paren de créixer, inversions importants, de grans multinacionals, de noves tecnologies, de noves empreses, de nova economia. Per tant, vull dir que hi ha confiança, perquè clar, Catalunya és un país petit, és un país petit, és un país socialment molt homogeni, perquè és un país que ha doblat la seva població amb immigrants i continua a ser Catalunya. Això no és freqüent, és un cas únic al món. En menys de 100 anys hem doblat la població, i l'hem doblat no per catalans siguem uns conills, sinó perquè vinguts de fora. Disculpa. Són les dades demogràfiques, I continuen, i el moviment català, el moviment, diguem-ne, catalanista, per entendre's, és ara més fort que mai. Quan hi ha més gent que no és d'origen, com a mínim, de 2 generacions catalanes. I és una cosa que ens ha de fer pensar i ens ha de sentir orgullosos la capacitat d'aquí de fer la gent, de portar-la a... Es troba bé, És un país, ja dic, socialment molt estructurat. És un país petit, un país amb un nivell de vida que no es viu malament, amb un bon clima i amb un nivell sociocultural molt alt, que ens posa a nivell d'Holanda, de les regions del Baden-Württemberg, de Dinamarca, ens posa a nivell de les regions més potents. Disculpa, si podem anar... És que m'agradaria fer alguna pregunta més i... Doncs llavors això ho veuen. El que passa és que ells no faran res. Ara,
si continuem amb el tema de fer les coses bé i jugant la partida sabent que ens miren ells, abans o després la fruita caurà madura. Moltes gràcies. Disculpa'm No, el tall, però és que queda un quart d'hora d'acte, diguem-ne, i ha arribat una vintena de preguntes, la gent està molt interessada en el tema. Demano disculpes perquè no es podrem fer totes, si de cas he agrupat algunes preguntes. No, si diguis això, ja ho farem. Bueno, intentem tampoc allargar perquè tot és molt important, però bueno, ja ho sabeu. Sí? Senyor, les 9 són les 9:05, no passa res. En tot cas, si us sembla, com que aquestes preguntes no van dirigides a cap persona en concret, he agrupat 3 qüestions, ho llanço a l'aire i que vosaltres mateixos decidiu quina vol respondre cadascú. Si us plau, respostes breus. Per una banda, hi ha una pregunta sobre la legalitat, concretament del referèndum. Anton Sales, professor de l'UPC, pregunta, diu, quan diuen que aquest referèndum és inconstitucional, sé que hi ha una contesta negativa, diu, correcta i fulminant. Diu, podríeu concretar-la de manera jurídicament precisa? És a dir, per què és legal el referèndum? Hi ha una altra pregunta en aquest àmbit, molt vinculada, que és quin és l'àmbit per exercir el dret a la determinació? Les persones, el fet de tenir una llengua en comú, anys d'història, un passat d'opressió, etc. Per una banda, doncs això, per què tenim dret a l'autodeterminació? Llavors hi ha una altra pregunta que és un grup de 4 preguntes que van en la línia de la confrontació entre la legalitat catalana i espanyola abans i després del referèndum. Per exemple, una diu, com ho farem perquè la llei de transitorietat prevalgui sobre les lleis de l'estat espanyol de cara a la legalitat i legitimitat del referèndum? Hi ha una altra pregunta també, això, doncs, com imposar la llei de transitorietat per sobre la llei espanyola, però en canvi després del referèndum, diu, quan es proclama la independència, l'estat espanyol no la podrà reconèixer durant alguns anys i intentarà cobrar-nos l'IRPF, imposar les seves lleis. Com ho haurem de fer per acabar d'expulsar-nos aquesta legalitat espanyola i fer prevaldre posteriorment a catalana? Doncs, abans i després del referèndum, com fer prevaldre la nostra legalitat? I finalment, com a tercer bloc, una qüestió que és de molta actualitat i ens està posant el focus, avui precisament el president Puigdemont també n'ha parlat, la qüestió dels funcionaris, que és com creuen que es pot resoldre la qüestió dels funcionaris i les acreditacions, el dia de la votació. Els directors i directores d'instituts diu que estan preocupats, si han de tenir cap temor o no. Si em permeteu, jo començo per la primera, res i curt. El referèndum tal com està interpretada la Constitució és il·legal. No li donem més voltes. El referèndum tal com està interpretada la Constitució pel Tribunal Constitucional és il·legal. El que passa és que nosaltres hem decidit, i això passa sempre quan es porta la cosa fins al final, hi ha més legalitats que també a les quals Espanya i Catalunya s'ha subordinat, que és la legalitat internacional. Però d'acord amb la Constitució, amb la interpretació que fa el Tribunal Constitucional. Amb la interpretació de part. Jo també. De part. Jo no estic d'acord. La Constitució permet altres interpretacions. Sí. El que passa que l'àrbitre parcial li diu que no, que això, el que deies abans del partit, això no val, això no és gol, doncs punt, no? Si l'àrbitre... Si la interpretació fos una altra, aquest problema no el tindríem. Però és la que és. Això ja el Consell de la Transició ja ho va preveure, hi havia 5 possibilitats de fer referèndum. Una d'elles la legalitat espanyola. I sobre aquesta legalitat, per la pregunta directa que ha dit, quin és l'argument pel qual se sosté la legalitat constitucional del referèndum? Jo vull respondre. L'article 1 diu que els valors superiors de l'ordenament jurídic és el pluralisme polític i la llibertat. Pluralisme polític vol dir que si et pots presentar en unes eleccions amb un programa on diu independència de Catalunya, allò és sagrat. Sagrat i s'ha de respectar. Article 1 de la Constitució espanyola. L'article 92. Es poden convocar referèndums per qüestions d'especial transcendència. No diu ni quin tipus ni qui. És evident que els ha d'autoritzar l'Estat. Però és evident que quan hi ha un mandat democràtic a Catalunya que exigeix canalitzar una demanda d'independència, és obligació constitucional convocar, pel principi democràtic, convocar aquest referèndum. Per tant, qui està incomplint la Constitució és el govern de l'Estat. És una dissident, no obeeix al No, jo acato la Constitució. El que no acato és la interpretació que fa de la Constitució espanyola al Tribunal Constitucional. Jo aquesta no la vaig votar. Però jo
llegint les constitucions, considero que la Constitució espanyola té coses molt bones. Per exemple, aquesta, que es va interpretar en aquell moment amb una tensió del context legislatiu entre els franquistes que estaven dictant l'article 2, perquè això ens ho han vingut explicant al Parlament. Per exemple, el doctor González Casanovas, jo no vull fer propaganda d'un llibre meu, però aprofito i la faig. El llibre Què ens està passant el vaig escriure per fer devolució, per explicar tot això que vaig aprendre dels que van venir a comparèixer a la Comissió del Dret a Decidir. Va venir el doctor González Casanovas, un senyor no independentista, excel·lent jurista, que va ajudar en el ponent Peces Barba, que com saben era absolutament antiindependentista, però que ens va venir a dir aquest referèndum és legal, perquè l'article 92 més el pluralisme polític més el principi democràtic obliguen a l'Estat a tenir una apertura de mires en la interpretació constitucional. Per tant, com diu el doctor Queralt, certament la interpretació que fa el Tribunal Constitucional de la Constitució determina constitucionalment pel Tribunal una interpretació restrictiva i inconstitucional, però la interpretació de la Constitució espanyola que es pot fer per juristes no independentistes, per tant no interessats, sinó neutres, juristes, és que és plenament constitucional. I hauria de ser un... Jo diria que en el context d'ara inclús alguns s'han atrevit a dir-li això al govern espanyol. I alguns diplomàtics, quan comencen a entendre que aquell article 2 de la integritat territorial de l'Estat va ser dictat pels militars, perquè això també ens ho han dit al Parlament, està en actes del Parlament, i ens ho van venir a explicar els que van escriure la Constitució, el mateix Roca Junyent, que no sé si és independentista, no m'atreviria a dir-ho, però en canvi ens va venir a reconèixer que hi ha una ruptura, que hi ha una situació de ruptura, però com que sempre perdem, millor que no ho afrontem. Ella ens va venir a dir això, està transcrita la seva compareixença al Parlament. Per tant, alguns, molts, hi hem aprofundit molt en la Constitució espanyola, ens la sabem de memòria, i hem hagut de pensar molt, i quan vam fer la llei de consultes la vam fer de forma impecablement constitucional. Impecablement constitucional. Una altra cosa és que el Tribunal Constitucional, als darrers temps, a partir de la sentència de l'Estatut, quan va suprimir els capítols dedicats a la descentralització de la justícia, quan va qüestionar el concepte nació, en el preàmbul, quan es va arribar en el moment constitucional a reconèixer les diverses nacionalitats, imagineu-vos, s'ha anat més enrere del que es va arribar en el moment de la transició i quan toca la llengua catalana. És a dir, el moment crític de la sentència de l'Estatut és clarament involutiu i jo diria preconstitucional. Mira, m'atreviria a dir que la sentència del Tribunal Constitucional és preconstitucional, perquè en els moments d'ara hem de donar arguments jurídics, una certa creativitat i solvència, però també d'una certa gosadia, perquè és que han sociabilitzat tant que aquest referèndum és il·legal que al final ens hem d'excusar de fer-lo. Ens hem d'excusar de fer-lo, però si no, nosaltres no tenim cap problema. El problema el tenen ells perquè estan impedint l'exercici legítim i constitucional d'un dret que és votar sobre la independència de Catalunya. Una altra cosa seria la secessió. D'acord, tenim un inconvenient en la Constitució per una secessió. En totes. I en la nostra perquè hi ha aquest article 2, bueno, en la nostra o en la seva, ja no ho sé, però l'espanyola. Hi ha un article 2, per tant, a l'hora de fer possible un resultat vinculant, hauríem de dir, i ara com ho fem? Potser sí que cal una reforma constitucional per fer la secessió. Jo això mai m'he negat a interpretar-ho jurídicament, en termes d'allò del rigor màxim. Evidentment es pot fer una reforma en un dia, per què? Ara polemitzo amb ella. Si la unitat d'Espanya, ara suposem que fem el referèndum i surt majoria 70% independència, 30% independència. Per tant, diríem, ara què fem? Article 2. No, perquè està trencat el pacte constitucional. En aquell moment, si surt majoria clara amb un referèndum legal, amb un referèndum no informa el valor, sinó informa el valor, acceptat, la Constitució està trencat. El pacte, i s'ha de refer un altre pacte constitucional. I uns no volen pactar aquest pacte constitucional, diu adéu-siau. S'haurà de negociar qui es queda als mobles, qui es queda a la nevera, qui es queda... Però això és una altra història. Per què? Perquè diríem, vostè no té dret a marxar.
Bé, llavors vol dir que no existeix el dret de secessió, però sí existeix el dret de retenció. És el que van fer amb l'Estatut. És a dir, ens van deixar votar-lo, el van aprovar ells, al Congrés, Clar, i després ens van retallar. Dos vegades. Clar, doncs això ja ho hem viscut. Però vull dir que jo crec que si sortís un referèndum formal, organitzat, i surt majoria, en aquell moment s'ha trencat la Constitució. Una altra cosa és que fem, llavors que vinguin els juristes, i que comencin a posar unes venes i tal, però el pacte, o sigui, la Constitució en aquell moment ha quedat morta i no passa res. La vida està plena d'això. La història, els règims cauen. Però la reforma que es va fer de la Constitució, en el moment en què se'ns va dir dèficit zero, per un cop de telèfon, em sembla que no hi va haver ni carta, no sé si al final van demanar una carta per justificar-ho, però va haver-hi un cop de telèfon, no? A Europa li diuen al Rodríguez Zapatero, tu, reforma el mes d'agost, via express. En telefonia. I es va fer una reforma, és a dir, la lògica, l'equació seria resultat vinculant, majoria, jo no sé si significativa, majoria, és a dir, es guanya el sí. Sí, el que diu la Comissió de Venècia, d'acord, posem un 60%. Majoria, escolta, no reforma express, però 4 o 5 mesos. És a dir, el Congrés de Diputats ha d'assumir que té que aprovar la supressió d'aquell article i en ares a la vinculatoritat del referèndum constitucional modificar aquell article i dir que ja no hi ha una integritat territorial, sinó que Catalunya ha decidit emancipar-se i punto, no hi ha més problema. És a dir, si creiem en la sobirania popular, creiem que la mateixa Constitució reconeix el dret a un referèndum i creiem que hi ha diverses nacionalitats a l'Estat, cap on volia anar el Constituent? Cap on volia anar? Cap enrere? Dit això, no està tan clar que s'interpreti així. No, és evident que no. Perquè llavors enllaço ja, perquè ja veia en Roger mirant el rellotge neguitós, enllaço amb tot l'altre bloc de preguntes. Estaria aquí fins a les 12 de la nit, però és que tampoc podríem, per molt que estem fins a les 12 o les 2 de la matinada, no podríem dir res més perquè entrem a la dimensió desconeguda. A partir del moment, si es celebra el referèndum, i enllaço per una altra pregunta que no ha sortit encara, però segur que entre tots aquests paperets n'hi ha alguna, si es podrà celebrar el referèndum o no. Serà un pols, això, serà una qüestió de força, l'Estat només el pot impedir per la força. I jo suposo, i pel que arriba, que intentaran aplicar la força al moment més abans possible, perquè el que temen molt és la foto del precinte d'una urna i per tant intentaran presentar el local... Amb ells els veuen també. Sí. Per tant, que intentaran boicotejar-ho al moment més... Darrer, no? No, al revés, al moment més nocturn. Més nocturn i més aviat possible. És a dir, el camió que ha de descarregar les urnes, o el magatzem que no té visibilitat on estan dipositades les urnes. Suposo que algú se li haurà corregut fer 2 comandes, que en s'incautin una i apareixerà una altra. Però és a dir, si al final no ho aconsegueixen impedir, i només ho poden aconseguir per les urnes, per la força, perdó, per l'ús de la força, i veurem si hi ha prou policies i guàrdies civils, etc. I finalment es fa el referèndum, i el referèndum surt amb un resultat positiu, com tot sembla indicar, entrem a la dimensió desconeguda. Que l'estat espanyol hauria de reaccionar rellegint la Constitució aquesta que no s'ha llegit mai, la defensen però tampoc se l'ha llegida mai, i en tot cas el que s'hagi llegit no s'ho creuen, i que haurien de reaccionar llavors i dir, no, és que aquí parla d'uns principis democràtics, oye, busca què és esto de democràcia i tal, a veure, que si fos així, que llavors haurien de negociar, però no ho faran, i llavors entrem a la dimensió desconeguda, com sempre que un territori s'ha escindit del que era la metròpoli, i llavors entrarem en una dimensió absolutament desconeguda. L'ús de la força sobre les persones crec que és descartable a segle XXI, però veritablement l'Estat no crec jo que els doni per fer una relectura positiva de la Constitució a partir del moment en què es proclami el resultat, sinó que intentaran seguir impedint-ho. Serà massa tard, estaran amb el pas canviat, ja ho estan amb el pas canviat. Jo abans ho parlàvem abans de començar, jo no sé qui els informa, perquè hi ha gent del PP que viuen aquí,
I per tant hem de tenir, bueno, però jo dic del PP perquè és el partit que està al govern, haurien de tenir més informació, no entenen res o no volen entendre, no? Home, jo crec que estan preocupats, Sí, Jo crec que però estan el pas canviat, preocupats, perquè si era un suflé, si es desinflarà, si és el Mas que ens té a tots enganyats perquè ens hem notit, bueno, han dit una sèrie de bestieses tremendes, no? I clar, hem arribat a un punt on l'única solució que poden adoptar és de la força, no? I en comptes de buscar-se una sortida, el que estan fent és sortir amb la brigada Aranzadi i cada vegada més... Parlant d'inutisme, que és un tema que com saps m'agrada. A mi, ara si jo pogués faria l'evitar tots, no? Vull dir, seria divertit, no? Dono fe, com a alumne ens feia levitar, Encara estem als núvols algunes, És que fumaven a classe. Tenia truc. Audiències de les teles. La primera tele a Catalunya és Telecinco. Segona, tercera, segona als mesos, Antena 3, TV3. Depèn del futbol, perquè TV3 és pel futbol. Ràdios. De tant en tant 8TV també, Ràdios. La primera és la SER, en general. La segona és Catalunya Ràdio, no dic en general, no dic que programes puntuals. Clar, llavors aquesta capacitat d'hipnotisme s'ha de reconèixer que amb la relativa comparativament poca audiència dels mitjans de comunicació públics absolutament cooptats per aquests fantasmes hipnotitzadors és molt potent, perquè la gent les deu escoltar d'amagat sota el llit, com feien a la mili, una cosa així, perquè no conti. Perquè no conti. Jo estic sentint la COPE, de cara fora, però allà al vidre, quan passa el senyor que compta les audiències, no, jo sento la COPE, però a sota el llit està sentint... Clar, si no té altra explicació. Això no és un tema de que la gent està abduïda. Vaja, em sembla que respon alguna cosa més. Però vull dir, amb dades... A veure, no sé, desperteu o heu vingut aquí? Bueno, ja poden baixar. Si algú vol parlar dels funcionaris, que és la tercera pregunta... Sí, però forma part de la dimensió desconeguda. No ho sabem, no ho sabem. Suposo que rebrem... Fem una pregunta. Perquè aquí en som dos de funcionaris. Qui ho ha dit? En concret es preguntava si... No cap manual, ni la Comissió de Venècia ha arribat a això. Si els directors d'instituts havien de deixar les claus, si això els hi podia comportar problemes... Per què s'ha de fer instituts? Dic jo. La pregunta. No, vull dir que també he de pensar una mica diferent d'altres formes. És que tampoc no vull dir moltes coses que consti que no estic a l'any de res, perquè a mi no em consulten, òbviament. Dirien pitjor si em consultessin, per això no em consulten. Però jo crec que hem de pensar de forma diferent com hem pensat fins ara. El que passa és que la tensió que hi ha, i això hem de ser reals, per no reproduir un 9-N, és que tots aquests debats els van tenir quan es va organitzar el 9-N. Els vam tenir, els voluntaris, al final va ser d'aquesta manera, el registre de participació, vam tenir tots aquests debats. És evident que es va aprendre d'allò, però ara el repte és que és un referèndum vinculant i les exigències internacionals demanen que sigui impecable. Espera't un moment, que estem d'acord. Ara, també en relació als contextos, és a dir, els instruments els creem nosaltres. Mentre jo crec que mentre es busqui la manera, i crec que s'està fent el treball màxim de fa mesos perquè sigui així, de construir els propis instruments que donin garantia de rigor, imparcialitat, garantia de participació, d'identificació de les persones, perquè és molt important. Evidentment, el recompte dels vots s'ha de tenir una garantia de que aquest cens és el real i que, a més, una persona no ha votat 2 vegades. Per tant, el tema serà que no es faran servir les eines dels processos electorals convencionals. Perquè això són instruments de l'Estat. I si l'Estat no ens està deixant fer aquest referèndum, és evident que no podem utilitzar els instruments que té només l'Estat. Nosaltres hem de tenir els nostres. I aquí és on estem. I jo crec que aquí ara hem de fer confiança. Hem de fer confiança a que el que s'està treballant s'està treballant amb molta seriositat, amb l'aprenentatge del 9-N, que va ser molt important, perquè es van tenir molts debats jurídics, moltes discussions,
moltes tensions polítiques. Jo crec que tothom va aprendre allà que l'objectiu comú i únic ha de ser el referèndum i deixar-nos d'històries partidistes en aquests moments. Ja crec que ara això s'està produint, a diferència d'aquell escenari. Crec que amb això s'ha canviat molt. Per tant, dono un vot de confiança als que ho estan preparant i que no ens expliquin ni els hi hem de preguntar, perquè és evident que no els explicarem a Madrid, miri, ho farem d'aquesta manera. Doncs escolti, no. Escolti, si ens estan amenaçant, si avui han ampliat la querella al Tribunal Superior de Justícia Per anar al míting. per simplement dir que volem fer un referèndum i han deduït que les urnes que vol comprar la Borràs estan destinades a aquest referèndum i han Però és que avui han ampliat... enviat la querella com a prova el fet d'anar a Montjuïc l'altre dia. Bueno, per això et dic que han fet una ampliació de querella. Per tant, escolta, jo crec que la pressió nostra respecte del govern o dels partits o dels grups parlamentaris que hi estan treballant, almenys pel que fa a mi, jo ni a les tertúlies ni a les actes públics començaré a qüestionar res, francament. Vot de confiança, jo crec que tots plegats estem en aquesta situació i saber que no podem utilitzar els instruments de l'Estat perquè l'Estat ens està impedint una cosa a la qual tenim dret. Que això és molt important, que és el que tu plantejaves al principi, ens estan privant d'un dret. No és que nosaltres exercim un dret propi, mira, que ens acabem d'inventar. No, és que ens l'estan impedint. És que és molt diferent. És molt diferent com es comunica. Un referèndum il·legal no, és un referèndum legal que estan sent prohibit. I és així. Ens estan prohibint un referèndum legal. Apa, feu-ho. Perquè si no al final mengem del relat de l'altre i... La història està plena de coses d'aquestes. Als Estats Units als anys 20, molts estats tenien prohibit explicar el que no fos, com es diu, el creacionisme. O sigui, l'evolució era... sí, el darwinisme, sí. No es podia explicar el darwinisme. I molts estats tenien prohibit, per llei, i van condemnar profes perquè explicaven el darwinisme i no el creacionisme. Ho van anar guanyant als tribunals, ho van guanyar a la presó, però es va guanyar. I almenys ara es poden explicar les dues coses. És que abans només es podia explicar una. És un bon exemple. Sembla que tenim una mica més de temps. Sobre això últim hi havia... Ja no sabem què dir més, Bueno, no, hi ha alguna idea divertida. Bueno, es feia referència a una informació que ha sortit avui, que no tenien per què ser funcionaris els que controlessin les meses, sinó que es faria una borsa de treballadors, però bé, en tot cas entenc que forma part de la confiança aquesta que el govern tampoc pot explicar-ho tot, però en tot cas ha dit que a finals de mes explicarà tot el funcionament del referèndum, per tant podem esperar, suposo, un parell de setmanes i a partir d'aquí doncs jutjar-ho. No? En canvi, hi ha una pregunta que parla d'això, que hi ha hagut manifestos d'advocats, de juristes, defensant això que el referèndum és legalment possible, i pregunta als vostres col·legues de l'estat espanyol, als altres juristes, quan parleu no a nivell polític, sinó a nivell jurídic, què n'opinen al respecte? Es admeten que el referèndum es podria fer dins el marc legal actual o també jurídicament defensen les posicions unionistes? Hi ha de tot. Jo diria que en principi els hi costa perquè estan molt mal informats, no del dret, el saben, sinó del que passa aquí. Llavors, clar, el que es ven és que aquí pràcticament el que no és independentista està a la garjola menjant carbó com el Conde de Montecristo. O abduït o coaccionat, sí. Aquí, quan venen aquí, veuen les coses i després hi ha de tot i llavors comencen a donar compte, home, clar, llavors això ha de tenir una sortida política, que és el que al final t'acaba dient qualsevol persona assenyada. El que hi ha una certa contradicció és en juristes, com per exemple l'amic López Burniol, que ha escrit àmpliament amb el dret al referèndum i que ara, doncs, no ho sé com està ara sobre aquest tema, però em dóna la impressió que no està d'acord. El dilluns estava en pro del referèndum, però no unilateral. No unilateral, exacte. Per tant, aquest concepte d'unilateral, clar, aquí entrem en terrenys d'una certa perversió del llenguatge, perquè dius, bé, si no te'l deixen fer, però tu expresses tant la necessitat estatal de reconèixer aquest fet, inclús en clau de segona transició, i el dret propi de la Constitució que ho contempla, llavors per què decideixes que no es faci? És a dir, per què no et decantes perquè es faci?
perquè hem d'estar sempre a les expenses d'un permís? O hi ha la capacitat de tensionar, que és on estem ara, tensionar institucionalment al màxim perquè hi hagi un pronunciament, com a mínim, si no social, polític o internacional, que faci avançar la història? Perquè al final és això la història. La història la mou algú. La història es mou constantment. Per tant, ara estem en un moment històric. Pensin que l'esclavatge, segons Aristòtil, que no era cap imbècil, no, home, no, és que posem exemples, no? O sigui, nosaltres estem aquí avui perquè hi havia un senyor fa 2000 anys que es deia Aristòtil i va organitzar el món. Vull dir, no, són aquests 4 o 5 pilars. Doncs, per ell, l'esclavitud era la cosa més normal del món. L'esclavitud havia 2 causes. I el masclisme també, I el masclisme, bueno, clar, òbviament, no? Però hi havia 2 causes de l'esclavitud. Perdre la guerra, jo com a dret de conquesta podia fer esclaus a la població del país que jo havia guanyat, i després els que no em pagaven els diners, doncs em quedava amb ells. El deutor, si no podia pagar, jo me'l quedava, el feia esclau meu, treballes per mi. I això es veia normal, de dret natural. Sí, m'estàs dient que a Madrid són molt aristotèlics. Jo diria, però l'han llegit amb una traducció subtitulada. Traducció, sí. Curiosa. Però s'han oblidat de les virtuts aristotèliques, del polític aquell. No, però vull dir, això és que marca les coses a l'època. Tu no pots dir, és que Aristòtil defenia l'esclavatge. Tu no podries anar enlloc, això. A la seva època era normal. Com la dona, els romans deien a la dona imbecilitas sexus. Jo crec que hi ha 2 posicions ara en els juristes, diguem, que no són independentistes, perquè nosaltres tenim una voluntat interpretativa, això és evident. Si tu tens ganes de que la gent pugui votar i que un projecte avanci, doncs fas tot el possible per interpretar la llei al teu favor, no? Sobretot quan estan vivint una ofensiva. No? Però hi ha els juristes aquests que abans us he esmentat i gent com el Pérez Royo, per exemple, el catedràtic de Dret Constitucional de la Universitat de Sevilla, que ha escrit i s'ha mullat i l'han defenestrat, perquè tots aquests estan defenestrats ara de molts espais i es guanyaven la vida en conferències i no els contracten enlloc, els tracten de hippies que han perdut, estan inhabilitats civilment, és a dir, ho parlem així però Déu-n'hi-do, no? O per exemple el degà de la Facultat de Dret, no? Quin degà? El nostre amic, és igual, jo no vull esmentar noms per no perjudicar ningú, però la realitat és que hi ha hagut represàlia. Hi ha hagut represàlia. Per tant, en tots els àmbits hi ha una certa por, no?, en fer un pronunciament molt agosarat que posi en qüestió la interpretació oficial. Clar, quan en dret tu t'oposes a la interpretació constitucional, quan els juristes a nosaltres és com en un hospital, no?, posar en qüestió el que diu el comitè ètic. No sé si hi ha metges per aquí, però és evident que els comitès ètics dels hospitals determinen els tractaments mèdics fins on s'ha d'arribar i què és el que s'ha de fer en casos on hi ha problemes o disquisicions de protocols. Ningú qüestiona el que emet aquest dictamen. Per nosaltres, l'àrbitre del Tribunal Constitucional ha quedat absolutament desacreditat després de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut, que ja podríem discutir la seva independència durant anys, però mira, va tenir, per exemple, el vicepresident, el Pissunyer, va ser vicepresident del Tribunal Constitucional i és el jurista que ara està impulsant des de fa molts anys tots aquests instruments, des de la presidència del Consell de Transició Nacional fins a l'Institut d'Estudis, com es diu ara que li han dit d'una altra manera? Bueno, és igual. Autonòmics, ara té el nom que toca, d'autogovern, exacte. Escolteu, ningú pot dubtar del rigor d'un senyor que ha estat vicepresident del Tribunal Constitucional. I aquest està dient, és a dir... El Tribunal Superior de Justícia va dubtar, va dir que era una opinió poco qualificada. Sí, poco qualificada amb el currículum que té, és a dir, quan no els interessa la interpretació ho desacrediten. El Pérez Trems el van fer marxar. Una intel·ligència media tenia que entendre-ho. El Pérez Trems el van fer marxar, en canvi es va recusar membres del Tribunal Constitucional, membres del Partit Popular, com tu dius, i aquests no s'ha tramitat la recusació. Per tant, hi ha un problema de credibilitat del Tribunal Constitucional altíssim. Hi ha un gran nivell de politització d'aquest tribunal i és un moment crític pel prestigi de la justícia. Hi ha jurista entre vostès, sí, no? Poden aixecar la mà? No t'hi faig vergonya.
No, ningú és perfecte, no vagi per endavant. Podríem dir només 4 noms de magistrats del Tribunal Constitucional? Perquè són juristes de reconegut prestigi. En podríem dir 4, de 12 a 4, per aprovar, justet, però per aprovar. En podríem dir 4 noms? Hi ha 2 de catalans. Home, hi ha una gran Hi jurista, ha 2 catalans, que és l'Encarna Roca, és una gran jurista. Sí, és que- la ponent de la sentència dels toros. Sí, però no t'agradarà, però jo no negaré mai que és una gran jurista. Una altra cosa és que no t'agradi com interpreta. El Constitucional, que recordem amb això de canviar les regles, es va canviar la seva pròpia llei reguladora perquè tingués capacitat de suspendre càrrecs públics, sancionals i Sense tal. audiència. Sense audiència, sense procediment, sense cap tipus de garantia, i en 3 vots particulars, un del Xiol, molt interessants. En contra. Sí, vots particulars en contra de la majoria que ni s'ho qüestionaven, diu, bueno, esto sí es constitucional, ya se verá cuando se aplique, deia el vot de Que l'únic de majoria. estat que té això és Una Turquia. sentència de 3 de novembre Jo del crec que 16, tampoc, si no però Turquia, m'equivoco. En tot cas, no és un exemple. No, precisament, és que és el model turc. No, però per exemple, es van dir mentides. Diu, aquesta reforma que hem fet, aquesta de l'article 92 de la llei de tribunal, també la té Àustria i Alemanya. Home, jo algunes lleis les conec, no les conec totes, però llavors em vaig al BOE alemany És i em vaig mentida. al BOE austriac. Jo he sigut lletrat del Tribunal Constitucional 4 anys i mig, vaig aprendre molt de dret. Vull dir, i ara no ho repetiria, però a aquella època, sí, amb aquells magistrats, sí que ho repetiria. Me les miro. La llei alemanya no diu absolutament res i la llei austríaca sí diu una cosa. Fa la mena d'impeachment. Pels casos de traïció el que es jutja no és el Tribunal Suprem sinó el Tribunal Constitucional. Un delicte preexistent, el delicte de traïció, que totes les té aquest resavi liberal, no? Que el delicte de traïció en alguns països es jutja al Parlament, vull dir, es crea una mena de càmera judicial dins del Parlament, i altres, i a Àustria, el delicte de traïció imputat al president de la República o al president als alts organismes de la Federació ho jutja el Tribunal Constitucional constituït en sala del penal, però no suspèn cap càrrec. Si algú té curiositat, i com a mínim pels juristes, mireu els vots particulars d'aquesta sentència del Constitucional, que és de 3 de novembre del 16, que és la que valida la constitucionalitat de la llei orgànica 15/2015, que és la que modifica la llei orgànica del Tribunal Constitucional. Els vots particulars és perquè es posin vermells tots. Exacte. Absolutament ignorats. Que us ho ha passat amb la sentència d'Estrasburg d'ahir. Tenien vots particulars les sentències, tant la del Suprem com la del Constitucional, tenia vots particulars. Sí, una sentència, un tribunal, el formen, en aquest cas, en el cas del Constitucional, 12 magistrats. I llavors, quan hi ha un que és el ponent i fa una proposta de sentència. I llavors aquella proposta de sentència la voten. I llavors, si té una majoria, la sentència queda aprovada. Però això no vincula, no obliga a tots els membres del tribunal. I un membre del tribunal pot dir un vot particular. Vull dir, jo discrepo de la doctrina d'aquesta sentència, estic en desacord per això. 3 magistrats del Constitucional, el principal, el Xiol i altres 2 que s'adhereixen, 3 magistrats del Constitucional qüestionen la doctrina de la majoria que ha validat la reforma de la seva pròpia llei orgànica del Tribunal Constitucional que els hi permet des de 2015 sancionar i suspendre càrrecs públics, i els arguments que donen en aquest vot particular és perquè es posin vermells la majoria, el govern que el Parlament que la va aprovar, perquè es posin el govern o el Parlament, ja sé que no són com a jurista coses mateixes, però és que la va aprovar un Parlament amb el vot d'un únic grup parlamentari. Va ser el govern popular que ho va impulsar, i no sé si el de la UPN o algú més, però és a dir que va ser només... Amb la majoria absoluta del PP a l'anterior legislatura. La viceanterior, l'anterior va ser la non nata. Doncs crec que ho podem anar deixant aquí. Portem gairebé 2 hores parlant de dret, de justícia, i no només que és evident que ha generat molt d'interès per papers aquests, sinó perquè pràcticament tots els que han començat encara estan aquí. Això és mèrit de la temàtica, però sobretot també de Gemma Calvet, Joan Caral i Jaume Alonso Cubillas. Per tant, jo crec que es mereixen un fort aplaudiment. I en Roger.
I moltes gràcies també a BNC per haver organitzat aquest acte. Fins aviat.